Cullera s'ha unit finalment al recurs presentat per altres municipis de la Ribera al Pla de Conca del Xúquer. El PSOE ja ha presentat la setmana passada al ple una moció per tal que la nostra ciutat s'unirà a aquest recurs, moció que el PP volgué deixar damunt la taula. El govern local, estudiada la proposta, ha decidit sumar-se a aquest recurs en considerar que el pla elaborat pel Ministeri és perjudicial per a Cullera. Nosaltres ens alegrem de la decisió que ha pres, en aquest cas la prenguerem la Junta de Portaveus, referendada per la Junta de Govern, que és una decisió que per unanimitat Cullera va estar defensant els seus veïns, va estar defensant el Xúquer en contra d'aquest pla de conca que ha aprovat el govern del Partit Popular, un pla de conca que ha condemnat a que avui l'aigua en Cullera siga més cara, a que estiguem pagant per l'aigua que bevem una permuta a uns regants per un dret que no sabem per què tenen. Pensem que l'aigua de boca és lo primordial i és lo essencial, i per això nosaltres des de fa un temps la gent haurà vist que jo mateixa he estat en les Corts Valencianes, de la qual me van expulsar per demanar aigua, hem estat en el Congrés dels Diputats, hem anat a Europa a exigir que la directiva marc de l'aigua se complira i que efectivament tots els esforços que estem fent des de socialistes, i en aquest cas que ara va estar referendat per tota la corporació municipal, va tindre com a efecte que Cullera vaig a recurrir a aquest pla de conca per exigir que els nostres veïns tinguin dret a agafar aigua superficial del Xúquer i no tindre que pagar una permuta per un capritxo d'un govern que evidentment està en les seues hores més baixes. Sí, nosaltres esperem que la justícia actuï de la manera més ràpida i contundent que se puga. Evidentment no sabem quins són els plaços, perquè això va dependre molt de l'audiència, però entenem que a poquet que se complisquen els terminis establerts, en poc de temps pot hi haure algun pronunciament o alguna decisió per part del tribunal. De totes maneres, d'ací poc també van haver eleccions generals i esperem que canvi el govern, i una vegada canvi el govern jo estic convençut que aquest pla de conca va revisar-se i va donar-se un ús que ho tenim com a dret per a que poder veure els ciutadans. Primer està el dret a beure i després estan els altres usos. Això està en totes les directives, en totes les lleis de l'aigua, menys així, en el Xúquer i menys així, en la Ribera, en els 13 pobles que han estat marginats per aquesta política nefasta del Partit Popular. El Pla de Conca ha nascut ja amb les hores comptades, donat el rebuig que ha provocat als municipis de la Ribera. Jordi Mayor espera que a les pròximes eleccions generals n'hi haga un canvi en el govern central que acabe amb este Pla de Conca.